Estem amb l'alcalde Joan Ramon Casals en un matí d'esplèndida fira. Joan Ramon, bon dia. Hola, bon dia. Podem fer una valoració, crec, molt positiva de moment. Sí, la veritat és que sí. La fira, en nombre d'expositors ja prèvia a la fira, semblava que havia de ser una gran edició, perquè és de les edicions que han vingut més, i sabem tots que per molt que tot estigui treballant, una de les claus és el temps, no? I en tot cas, com que ahir no ens va respectar del tot, però tampoc no ens la va aixafar, i avui està fent un dia esplèndid, però sí que la veritat és que es compleix el fet que aquesta edició està anant molt bé, i per tant estem molt satisfets perquè nosaltres també fem la fira amb molta il·lusió i tota la gent de Molins la vivim amb moltes ganes, però també volem que els expositors que venen també puguin tenir un resultat econòmic positiu perquè tornin, que és per el que ho fem. Aquest any tenim jo crec que una cosa que omple d'orgull a tothom, que és aquest estudi d'impacte econòmic, que són per cada euro que dona l'Ajuntament 38,7, si no recordo malament, de retorn. Això què convida a fer a partir d'ara? Bé, a seguir treballant la línia que portem de fa molts anys, no? d'anar creixent a poc, d'anar reforçant aquells sectors que notem que potser necessiten una miqueta més d'ajuda, com vam estar fent temps enrere amb el planter i amb la Fira de Vins, perquè al final dona un resultat positiu. Bé, la línia que portem de treball, com sempre, mantenir les tradicions, això també ens ho explicava el director general d'Agricultura, que hi va a moltes fires, diu, ens sorprèn del planter, com el teniu tan cuidat i tan original, ell mateix es sorprèn n'hi ha d'això, no? Doncs sobre aquesta base de les tradicions i del que sabem que funciona, doncs l'altre que hi anem afegint, que assumi i que vagin aportant coses noves, diversitat, que és el que d'alguna manera la gent espera i vol de la fira. De fet, és una de les coses que destacava l'estudi d'impacte econòmic i el que seguim veient a la gent, que el planter és una d'aquelles coses que més conviden, no, anar, i que més fan negoci. Sí, sí, la veritat és que entenc que entre tots ho hem anat fent sense saber-ho, ningú ens ha explicat ni tenim allò la vareta màgica, simplement hem intentat, o perquè ens agradava a tots i veiem que funcionava, mantenir el planter el més original que podem. Ara portem un parell d'edicions i en aquesta s'ha notat, mirant de fomentar encara més que vinguin més planters, siguin més agricultors, més parades, perquè a vegades també partíem molt de la tradició i les de sempre, però hem volgut també innovar una miqueta, no?, en l'àmbit del planter. I això ens ha anat bé, perquè li hem donat encara més força i és el que la gent, com tu molt bé dius, es veu a tots els estudis, li agrada sempre passar pel planter, té aquest encant maquíssim. A nivell de mobilitat, aparcar, com sempre, és impossible, els trens venen plens. Hi ha hagut algun problema aquest any a l'hora de regular els accessos i de controlar la gent on aparca? Bé, aquest any, avui mateix, avui dimonja, que ens va passar també l'any passat, s'ha tingut que tancar els accessos a Molins de Rei durant una hora per l'autopista i per la carretera, justament pel flux de cotxes que hi havia i el col·lapse que hi havia, i ara ja tornen a estar oberts, això és morir d'èxit, podríem dir. I després, en tot cas, sí que destacar, perquè ha funcionat molt bé, era que aquest any afegíem a l'autobús llançadora també des del polígon del Molí, i realment també ve ple, per tant vol dir que també aquesta nova iniciativa també ha funcionat bé i intentem ajudar tothom que vingui i pugui arribar. En tot cas, recordem que per aquest any si algú ha de venir i per l'any que ve, transport públic sempre va molt millor. L'any vinent sí que serà un any potser una mica més complicat a l'hora de preparar la fira, perquè com no tindrem ja el pati de Palau, no el tindrem, el tindrem molt més maco que ara, això complicarà a l'hora d'ubicar algunes coses. Suposo que avui, ara veient ja, esteu pensant en com encabir-ho tot, no? Sí, ja n'estàvem pensant el mateix divendres, ja amb alguns dels organitzadors i responsables ja anàvem parlant. Sí, jo crec que hem de passar d'edició, ara tenim idees, tenim propostes. El pati ha de seguir sent espai de fira, però no podrà ser el mateix que és ara, i hem de saber trobar i encertar què s'haurà de fer en el pati del Palau, i sobretot que també què fem amb tota la gent que hi ha ara, que malauradament no hi podrà ser, tal com estan ara. Per tant, haurem de repensar tot això, però segur que amb tota la gent del comitè executiu de la fira, que tenen moltes idees, segur que ens en sortirem. Molt bé, doncs alcalde, moltes gràcies i acaba de passar una bona fira. Gràcies a vosaltres i molt bona fira.